som de l'escola Aguilar i Soler d'Esplugues de Llobregat i estem fent una webquest sobre les constel·lacions zodiacals perquè la nostra intenció aquest any era fer alguna activitat relacionada amb l'Any Internacional de l'Astronomia. Primer s'ha hagut d'explicar què és un planisferi, a la classe en tenim un, i després dibuixar la línia de l'eclíptica perquè ells entenguin que les constel·lacions zodiacals van per aquesta línia, que és com una línia imaginària en el cel, i que és la mateixa línia per la que circulen el Sol i els planetes. Quines són les constel·lacions que ens falten? Quines són? I bessons, bessons. Aleshores, recordeu que les estrelles de les constel·lacions, igual que els planetes i el Sol, van a sobre de la línia de l'eclíptica. Us en recordeu? En aquest exercici, els nois el que estan fent és llegir unes instruccions on se'ls diu què és el que han de fer. Esteu preparats, nois? Doncs vinga, som-hi. Ara el que fan és agafar un full, preguntar als seus companys quins signes zodiacals són, llavors online mateix omplen un full d'Open Office perquè després guarden a la seva carpeta. Això després ens servirà per muntar el planisferi zodiacal que hem de muntar. Quan hàgiu apuntat el nom d'un company, aixequeu-vos i apunteu el nom d'un altre. Coita, pregunteu-vos ja, vosaltres ja podeu aprofitar. Peixos, i tu? Lleó. Com? Què li has dit, Lleó? Vinga, doncs ara aneu a l'ordinador. Recordeu que heu d'editar, heu d'utilitzar el llapis de l'ODT. Ara que la Susana ens ha explicat que hem de buscar la informació de la constel·lació que hem fet, primer hem entrat a la webquest, a la fase 1 de l'exercici test, i hem entrat en una pàgina on surt el color de les estrelles que hem de buscar de la nostra constel·lació. I ahir hem trobat l'imatge i doncs ella ha començat a dibuixar-ho per així poder anar a fora a posar-los amb les xinxetes de color que tenen que ser i amb la llana perquè sigui la forma de la constel·lació. El que hem fet és, mitjançant unes plantilles, buscar les constel·lacions al cel, la forma que tenen, veure, esbrinar quins són els colors, i els colors de les estrelles ens donen la intensitat i l'escalfor que tenen, i després buscar com els antics es van imaginar aquestes imatges i com nosaltres les podem localitzar al cel mitjançant aquestes imatges que ells es van imaginar. Doncs en aquest moment ha arribat el moment quasi culminant de la webquest i més emocionant perquè és quan ens enlairem amb la nau nodrissa. Astronautes, astrònoms, telecos, ha arribat el moment de l'enlairament, l'hora zero. Per tant, tots preparats, cordeu-vos el cinturó i des de la sala de controls el C3PO ens donarà l'ordre de sortida, farà el compte enrere. I la missió, fotografiar les estrelles de la vostra constel·lació. Hem passat l'entrenament i tots segur que aconseguirem la nostra missió amb èxit. Esteu preparats? Esteu preparats? Sí. Doncs, un,
dos, ja! 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1. Ara, nois, si voleu, arriba el moment de que us heu d'avaluar. Entreu a la pàgina d'avaluació. Serà mitjançant una autoavaluació, de manera que heu de llegir molt bé què és el que se us demana, respondre, puntuar-vos quin és el treball que heu fet i ser rigorosos, pensar amb els punts que us poseu, ser rigorosos pensant quina és la feina que heu fet, d'acord? Ha arribat el moment final. Ara hem acabat la webquest i hem arribat a la Terra, hem sortit de la quarantena i ens sembla que hi ha molt de públic que està molt interessat per saber què hem aconseguit en la nostra missió. Per tant, tanqueu pantalles, sortiu de la nau i poseu totes les cadires aquí, fent com un cinema, que us espera una sorpresa. Us he de dir que estic molt satisfeta de com ha anat la missió i, a més, molt contenta de que tots hàgiu pogut tornar a Terra sans i estalvis. Heu fet una feina extraordinària i això mereix un reconeixement.